Benvinguts a la Biblioteca Valenciana a un nou encontre del cicle d'escriptores en la Biblioteca Valenciana 2016. Avui tenim el plaer de comptar amb Anna Moner, escritora i artista, i també contem amb la presència de jovens de l'IES Tierno Galván de Montcada. On esteu? I de l'IES Jaume I de Borriana. Una xicoteta presentació de l'escriptora. Anna Moner va néixer a Vila-real en 1967. És artista i escriptora. És llicenciada en Història de l'Art i des de 1987 forma equip artístic amb Sebastià Carratalà. La seva obra s'ha exposat, entre d'altres ciutats, a València, Castelló, Sevilla, Nantes, Ceret, Bordeus i París. I d'altra banda ha publicat articles en revistes especialitzades com Simal, Arte Internacional, Arts Mediterrània, Serrador, Mètode, etc. La seva vocació literària és relativament tardana. L'any 2006 va obtenir amb la Venus i el Giri el Premi de Relats de Dones de l'Ajuntament de Castelló de la Plana, certamen que ha tornat a guanyar en 2010 amb Les Finestres de l'Ànima. És coautora de l'obra teatral La Morta enamorada, estrenada en 2010 al Gran Teatre d'Alzira per la companyia del mag Junque. Amb Les mans de la deixebla, la seva primera novel·la, ha guanyat el Premi Enric Valor de Novel·la de la Diputació d'Alacant en 2010 i en 2014, amb El retorn de l'hongarès, va guanyar el Premi Alfons el Magnànim de la Diputació de València. Quan vulguis, Anna. Moltes gràcies, Miguel. Bé, estic encantada d'estar ací amb tots vosaltres, encantada de participar en aquest cicle d'animació a la lectura que organitza la Biblioteca Valenciana i res, molt breument, al principi vaig a introduir un poquet algunes qüestions sobre la novel·la El retorn de l'hongarès. Sé que alguns de vosaltres ja l'heu llegida, sé que altres encara és un projecte de lectura i vaig tant per un costat com per l'altre. Després suposo que parlarem un poquet amb els que ja l'heu llegida, sense desvetllar massa coses, i intentarem fer-vos ganes als que encara no heu començat la lectura per a que vos avellisca a introduir-vos en el món de l'hongarès. Bé, jo normalment, com que tinc un poc de temps per a parlar-vos d'ella, normalment sempre començo parlant de París. Per què? Perquè la novel·la sabeu que transcorre en dues èpoques diferents. El final del segle XIX, concretament el mes de maig del 1897, i l'actualitat. A mi m'interessava tractar les qüestions dels inicis de la criminologia, una cosa que ara a molts de vosaltres sobretot vos sonarà, sobretot per les sèries de televisió que tracten qüestions forenses, que tracten qüestions com per exemple la sèrie Bones o CSI o totes aquestes, en les quals els personatges protagonistes són forenses i són científics que posen a disposició de la investigació policial allò que van trobant, la informació que es van donant els cadàvers que arriben a ells. Jo el que sempre... No, si vos no baixem la llum. I així
De tota manera, des d'allà darrere, més o menys veieu les imatges que anem projectant. Val. Sí, fica un poquet més de llum, si vols. Així no les veieu? Val. Però se sent la veu, no? D'ella. Quan tu la graves, l'important ahí són les imatges i la veu d'ella de fons. Després ja encenem després les llums. encendrem la llum. Sí, després tornem. Apaga-la del tot i que... Sí. Aquesta imatge, sí, ara anem a centrar-nos un poquet. Aquesta imatge és la del Château de Bruyard. El Château de Bruyard és un palauet que encara existís a París. No sé si coneixeu París o teniu una referència d'ella. París té una zona en la part alta de la ciutat que és la zona de Montmartre. I allí, sobretot a finals del segle XIX i a principis del segle XX, era on confluïa tota l'activitat artística del moment. I este palau que vaig descobrir, que encara continua tal qual, a mi me va venir ubicar el meu hongarès en aquest palau. Allí era on vivia, els mesos que va estar a París, allí vivia amb la dona de Jade. I si volem, n'hi ha algunes que voles passar ràpides perquè vull tractar només unes quantes qüestions. Una de les coses que sobretot marcaven el París d'aquesta època era l'efervescència de la nit, era el saber gaudir de la nit. I no sé si vos sonarà, però n'hi havia una zona de cabarets i n'hi havia un que destacava entre tots, que era el Moulin Rouge. No sé si teniu alguna referència d'ell. El Moulin Rouge, si vos fixeu en aquesta... El Moulin Rouge era aquest edifici d'ací. Era un molí antic pintat de roig que tenia les aspes eren mòbils i tenien bombetes de llum, eren els inicis de l'electricitat, i mentre que la major part de París encara estava immersa en la penombra dels fanals de llum de gas, ahí en aquesta zona era on començava a introduir-se l'electricitat. Aleshores era un esclat de llum i sobretot el que feia era convocar per les nits a gent de tot tipus. Ahí anava gent de totes les classes socials i es reunien en el Moulin Rouge, que com veieu, aquesta és una imatge per la nit i està tot fosc, i la il·luminació elèctrica és la que servia com de far i convocava a tots els noctàmbuls de la ciutat. I a l'interior n'hi havia una zona de ball amplíssima, com veieu ahir, i es ballava, el ball de l'època era el French Cancan. Alguns recordareu, haureu vist en alguna imatge, en alguna pel·lícula, d'aquestes dones que anaven vestides en el cancan, que per això es dia, i anaven ballant, estimulant un poc els altres, els que acudien per a que ballaren també. I era una zona, ahir en el Moulin Rouge, és on jo ubique a part dels meus personatges. Per què? Perquè m'interessava confrontar la part de la vida, la part de l'efervescència del París la nit, amb la part que a mi m'interessava molt tractar en la novel·la, que era contraposar la vida a la mort. Els que heu llegit la novel·la veureu que la presència de la vida en aquest viure la nit fins a l'extrem es contraposa també molt amb la presència constant de la mort i dels cadàvers esquarterats de les joves que apareixen a París i que investiguen per un costat l'inspector Béziers i el forense Locard. Aquesta imatge simplement vos la pose per fer-vos una idea de com era el París d'aquella època, els carruatges. Ahir es veu perfectament com apareixen els carruatges, el terra mullat de l'àuia, el fang que esquitxa, i els cotxers, si es veieu a dalt, van els cotxers en unes capes gruixudes que es protegien de la pluja i amb barrets. M'agrada aquesta fotografia per això, perquè ens transporta un poc a aquest París de finals del XIX, que era el que jo també pretenia a partir de les descripcions acurades que faig en la novel·la. El fonògraf és un element molt important, juntament amb el gramòfon, els que heu llegit la novel·la. La música és un element molt important en ella i sobretot a mi em servia perquè, així com en la novel·la de les mans de la Deixebla, jo no podia, els meus personatges, com que era una novel·la que passa a finals del segle XVIII, no podia introduir la música dins de l'alqueria, no podia introduir la música que el personatge poguera escoltar-la quan hi havia llira, en el moment que considerara oportú.
Nosaltres ara això és una cosa que és un poc difícil d'imaginar, no? Perquè escoltem música i la portem a tots els llocs i no podem concebre una situació així, no? de desconnexió musical. Però el 1897 jo sí que podia introduir la música i que els meus personatges pogueren gaudir d'ella. Primer en el fonògraf, que és l'aparell anterior que vos he mostrat, que és a partir del 1877, i després amb la introducció, amb la invenció del gramòfon, que molts de vosaltres sí que haureu vist d'algun aparell d'aquest tipus, i que és un invent posterior en 1887. Però sobretot, un dels edificis que té molta importància en la novel·la és la morgue de l'arxevequer. La morgue de l'arxevequer és aquest edifici d'ací. Allò és Notre-Dame, és la catedral de Notre-Dame de París. I justet baix, a la part de l'absis, així, a la vora del Sena, en aquest racó d'ací, el que passa és que l'edifici és molt baixet i en aquesta imatge no és, però sí que es pot veure, aquest edifici era la morgue de l'arxevequer. Ara actualment, si aneu a París alguna vegada i vos poseu en aquest punt, en la part de l'absis de la catedral de Notre-Dame, ja no existís perquè el 1914 es van enderrocar i en el seu lloc, després de la Segona Guerra Mundial, actualment ara n'hi ha un monument erigit als jueus deportats durant la Segona Guerra Mundial. La morgue, per als que ho heu llegit el llibre, veureu que és un lloc molt peculiar, per dir-ho d'alguna manera, i per als que no heu llegit la novel·la vos diré que la morgue era el lloc on anaven a parar a partir del 1863, era el lloc on anaven a parar tots els cadàvers que es trobaven en el carrer, o bé perquè havien mort per accident, o bé perquè havien mort de manera fortuïta, un atac al cor, o que sigui, o perquè havien sigut víctimes d'assassinat, o els cadàvers que recuperaven del Sena per suïcidi. Aleshores es portaven a la morgue, els despullaven i els exposaven al públic. Per què? Els exposaven al públic perquè intentaven o creien que era una manera de que la gent podia identificar el cadàver. Penseu que, clar, en aquest moment a tu te troben, és un accident, no vas documentat, no anaven documentats com en l'actualitat, i era una manera de fer que passaren familiars o amics, els reconegueren i es feren càrrec del cos. Però moltes vegades, i sobretot en els cadàvers que recuperaven del Sena, que portaven molts dies d'àuia, o en un accident en el que el cos havia estat molt desfigurat, o bé perquè havien sigut víctimes d'un assassinat, com les joves que apareixen en la novel·la, que apareixien esquarterades, aleshores sí que es necessitava que algú poguera identificar, potser no tant el cadàver perquè era irreconeixible, però sí que poguera reconèixer algun dels elements o la roba que portaven o algun dels complements que hi duien damunt. Aleshores s'exposaven al públic. Això és un gravat de com s'exposaven al públic, veieu, sobre unes taules de pedra, i ells estan nus. Així se suposa que és la part de dins on els familiars ja accedissin perquè han reconegut a una de les víctimes, i així darrere, si vos fixeu, apareix la roba penjada i els barrets per a que puguen servir per identificar. Però de l'altre costat, on estaven exposats, a l'altre costat els separava de la gent que passava a identificar-los unes grans vidrieres, i la gent, tot aquell que volia, feia cua a la porta de la morgue i entraven, desfilaven a mirar. Però què va passar? Que al final això es va convertir en un espectacle morbós. Però no pensem que era un espectacle que atraïa només a uns quants que anaven a un cau antigènic on hi havien allí exposats cadàvers. No, la morgue de l'arxevequer era un lloc que apareixia anunciat en les guies turístiques més xics de tota Europa. I molts dels turistes anaven i també feien cua durant hores, juntament amb la gent de París, per a poder entrar tots els dies a les 9 i fer la visita a veure els nous cadàvers. Penseu que al final va ser una atracció perquè la gent ho preferia fins i tot al teatre. I al teatre perquè cada dia el cartell canviava, era un espectacle gratuït, i fins i tot ho preferia també al Museu de Cera. Per què? Perquè no eren representacions, no eren figures, eren persones, i això tenia un punt d'atracció que, sobretot en el cas de que hi havia una víctima d'un cas d'assassinat que havia resultat molt mediàtic, n'hi ha documents que acrediten que en un sol dia podien arribar a passar per la morgue de l'arxevequer fins a 40.000 persones. Una barbaritat.
I està documentat també que al llarg de l'any podien arribar a passar fins a 1 milió de persones per allí. Això era la morgue de l'Arxevequer, és una de les poques fotografies que queden de l'edifici i entraven per aquesta porta, aquell home controlava que la gent es comportara davant i si vos fixeu, darrere d'aquesta gran vidriera n'hi ha uns quants cadàvers que estan gitats sobre les plaques de pedra i ahir, en la part de dreta, veureu uns maniquís on apareixen les vestimentes que portaven. I per acabar, vos diré que aquesta és una màscara mortuòria. És una màscara mortuòria de la que anomenen la desconeguda del Sena. Era una d'aquestes joves que recuperaven de suïcidi del riu i que per l'expressió del rostre, perquè va ser una persona que van recuperar de seguida, la dolçor que van veure en el seu rostre es va portar als que treballaven en la morgue a realitzar-li una màscara mortuòria immediatament i aquest rostre ha perdurat. No té nom. A mi em va passar una cosa en una de les presentacions que vaig fer en el retorn de l'hongarès i és que després de parlar de la desconeguda del Sena i després de mostrar aquesta imatge, al final se va apropar a mi una xica que era ATS i em va dir, és que quan he vist la imatge m'he quedat molt parada perquè nosaltres, les nines que utilitzem per a fer la recuperació cardíaca tenen aquesta cara. Tenen la cara d'ella i li diuen Ann. I clar, me vaig quedar un poc perquè no sabia com havia continuat aquesta màscara mortuòria que a finals del XIX els treballadors creuen que s'ha de perpetuar i com a partir d'ahir aquest rostre continua amb nosaltres. I un altre dels edificis, i en això acaba i ja parleu vosaltres, és l'Institut Mèdico-Legal. L'Institut Mèdico-Legal de París és l'actual morgue. Com veieu, és un edifici molt modern, és un edifici que ja no està en el centre de París, està també vora el Sena però està més desplaçat, està en el quad de l'Agapé i és un edifici al qual només van els treballadors o les persones que han d'anar a recuperar o a identificar alguna de les víctimes. Normalment és un lloc on ja se preserva molt la intimitat dels cadàvers, ja no s'exposen al públic, els traten i diuen que són els pacients silenciosos i clar, tot això canvia la mirada actual cap als cadàvers. I vos fico com a última esta imatge perquè és una sala d'autòpsies de l'Institut Mèdico-Legal, una de les sales que és la sala d'autòpsies on jo col·loque el taüt que arriba a l'Institut Mèdico-Legal i que Sara Bongard, l'antropòloga forense actual, ha d'obrir. I el que troba dins del taüt és el que la connectarà en tot el que va passar a París a finals del segle XIX. Pare així, si voleu encenem les llums i ara me conteu vosaltres coses. Segur que hi ha moltes preguntes, això és el que anem a fer és, quan una persona vulgui fer una pregunta, alça la mà, Isabel té ahí un micro, acudirà, la persona que vulgui fer la pregunta s'alça, diu el seu nom, l'institut d'on ve, fa la pregunta i estarà encantada d'anar responent i establir un diàleg que és l'objectiu d'aquest tipus d'encontres. Qui vol començar? La primera sempre costa, mira, ja tenim una persona. Hola, bon dia, Anna. Hola. Me diuen Guillermo Sancho, venim de l'Institut Tierno Galván de Montcada i n'hi ha una cosa que crida un poc l'atenció, no? I de fet és una pregunta que vull fer. El paper de la dona en esta novel·la, en una societat masclista com era, o molt masclista com era en aquella època, és una forma de reivindicar algo traslladat al dia, o sigui, a l'actualitat? O és simplement perquè a més té una complicació afegida per a tu, en aquest cas, ficar-te dins del paper de la dona?
Entonces és una cosa millor que seria bo que intentares resoldre, no? Perquè crida l'atenció. Una pregunta, a quina dona te referissis? ¿A la dona de Jade? A la de l'Eixebla. Ah, a les mans de la d'Eixebla, Sí. val. En ese cas, Aleshores en ese estàs cas. parlant de Brunella. Sí, ja dic que... De Brunella. Sí. És que Brunella és la protagonista de Les mans de la d'Eixebla. Brunella, penseu que Les mans de la d'Eixebla jo la vaig ubicar a finals del 18, és una novel·la que parla de cirurgia, intervencions quirúrgiques en el segle XVIII, i la ubique en una alqueria d'ací de l'Horta, i Fabrizio Scarpa és un anatomista italià que ja de major ve ací a treballar, a impartir la docència en la universitat, però arriba un moment en què s'aparta de tot això i cada vegada s'encaua més en la seva alqueria, que és com un laboratori on fa experiments. I ahí és on entra Brunella. Brunella en un principi és una xica de 16 anys que va a treballar allí a l'alqueria, però ella té una característica, diríem, té una característica peculiar que la fa diferent als ulls de Fabrizio Scarpa. I aleshores, aquesta característica, a banda d'atrapar-lo a ell, fa que també n'hi hagi un interès mutu d'ella per la ciència, per lo que ell sap, per els seus coneixements, i que ell decidisca en un moment donat fer-la partícip d'aquests coneixements i convertir-la en la seva deixebla. I pel que tu dius, estem parlant del segle XVIII. En el segle XVIII una dona, i això ho diu Fabrizio Scarpa en un moment de la novel·la, és molt perillós que una dona tinga aquests coneixements. I més encara, ja no que tingues coneixements acadèmics i coneixements universitaris i coneixements quirúrgics, sinó que a més és molt, molt perillós que se sàpiga que ella treballa amb cadàvers que furten, ella i el seu ajudant, Zacarías, que furten dels cementeris, que els aconseguissin els resurreccionistes. No sé si sabeu que a finals del 18 i principis del 19 n'hi havia bandes organitzades que es dedicaven a robar cadàvers dels cementeris per a donar-los a la gent que volia experimentar, a metges que estaven estudiant i que no tenien tots els cadàvers que podien al seu abast, a científics, i fins i tot n'hi havia compra i venda entre aristòcrates i il·lustrats que volien tindre i fer les seues disseccions privades en els seus palaus. Aleshores n'hi havia tot un negoci del robatori de cadàvers i clar, si això ho sumem a un personatge com Brunella, que tenia unes intencions prou dubtoses sobre cap a on anaven les seues investigacions i els seus experiments, fa que el seu personatge siga especialment pertorbador. Però a mi això m'atraïa, i normalment m'agrada crear personatges femenins potents i que trenquen un poc el rol establert en el seu moment i en la seva època, perquè això ens ajuda després, en l'actualitat, a acceptar d'una manera més natural la visió i l'erupció de la dona en tots els àmbits. Més preguntes? Ahí ya tenemos una otra. Buenas, Hola. Me llamo Miguel Esono, vengo del Instituto Tecno Galván y volia fer-te una pregunteta, si Sí. pot ser. A veure, en l'obra El retorn de Logarets, volia saber si per què en aquesta obra, per què combines l'art humanístic en l'artístic. L'artístic amb la ciència, vols dir? Sí, esa part, no sé si m'has entès. Sí, la part, perquè Humanístic. equipare la part científica amb l'artística. Això, Val. sí, per favor. Sí, Gràcies. a mi és una de les coses que m'interessa no sols en el retorn de l'hongarès, sinó també m'interessa molt des que he començat a escriure. Des del meu primer relat, La Venus i el Lliri, que ha comentat abans Miguel, i jo en ese ja la meva intenció era parlar d'aquestes qüestions, perquè arrencava d'una figura de cera que
una figura de cera que n'hi ha encara exposada a tot el públic en el Museu de l'Espècola de Florència. I és una peça molt particular, és una peça artística, perquè és una figura modelada en cera, però que si li lleves la placa de damunt, del tòrax, ahí pots veure tot l'interior reproduït en cera, tot l'interior de l'organisme. Pensem que és finals del segle XVIII i no se sabia com estaven fets per dins. Nosaltres ara tots sabem, no tenim aquesta curiositat perquè tots sabem de què estem fets, no? L'ésser humà. Però en aquell moment hi havia una curiositat grandíssima per saber de què estaven fets, molt anterior, evidentment, que ja havien començat les disseccions, però és en aquest moment on comença a entendre's com funciona exactament l'organisme. I aquest interès és el que em du, jo vinc de les arts plàstiques, jo soc historiadora de l'art i pintora, aleshores tinc un interès per plasmar tot allò, tot el bagatge que jo conec, que ve des del món de l'art, i equiparar-ho amb aquesta mirada científica que me va atraure molt des del primer moment. Però sobretot perquè van haver uns segles, sobretot a principis del segle XIX, en què aquesta curiositat de la part del món de la ciència cap a l'artística era mútua i tot això després va anar diluint-se. Jo el que intente en les meves novel·les és reconstruir aquest interès. Per això té una part molt important i un pes molt important, tant la part història de la ciència com la d'història de l'art. Una coseta més, com a escritora, m'agradaria saber, perquè això és una gran obra, i m'agradaria saber quan es comença vostè a escriure, perquè abans ha tingut que investigar molt en moltes èpoques. M'agradaria saber, com futur escritor de poesia i tal, m'agradaria que m'explicares un poquet, que me guiares en aquest camí. Això m'agrada més, que m'explicares. Lo de vostè ja m'ha... Disculpe-me. Sí, no, mira, jo estàvem comentant abans que sé que cada vegada que vaig a escriure vaig a introduir-me en un període de documentació molt extens. Evidentment, n'hi ha una part de documentació molt gran, però que a mi no me costa. A mi com a escriptora no me costa perquè com que vens ja, que eres de la història de l'art, ja considerem és una part que t'atrau, la part de la investigació. I aquesta part de la investigació de la documentació forma part del procés, per a mi forma part important del procés de l'obra, perquè a banda d'altres coses el que m'ajuda és a fer al lector creïble allò que estic contant. O sigui, si jo estic a París, vull que el lector respire que està a París i que puga veure el que jo vaig veure quan estava a París, que puga notar com cau la llum sobre París, el color del riu Sena, si n'hi ha aquests arbres a París, i sobretot m'interessa fins i tot que puga escoltar la música que jo estic dient que està escoltant el personatge, no? I olorar els perfums, perquè els perfums, les olors són molt importants en el retorn de l'hongarès. Aleshores sí que m'interessa, i suposo que això ve de la meva vessant plàstica, de la part artística, perquè jo abans d'escriure pintava ja, és com intentar capturar l'atmosfera, igual que la intentes atrapar a l'hora de pintar, capturar l'atmosfera en les pàgines del llibre i això traslladar-ho al lector. Però també vos diré una cosa, és molt important la documentació, com és important a l'hora d'escriure la lectura. Jo, abans de considerar-me escriptora o d'estar orgullosa d'escriure, d'allò que més orgullosa em sent és de ser ja no una gran lectora, sinó una bona lectora. Jo crec que això és fonamental i t'ajuda després a construir mons paral·lels com aquest o simplement a gaudir i a descobrir mons, encara que estigues en un racó aïllat de ta casa, pots estar allà on tu vulguis, no? I això és un plaer al que no podem permetre'ns renunciar. Una cosa que estic pensant ara, ¿te atrau especialment el tema de la mort? ¿O es algo, o sea, en la teua infància has tingut algo inconfessable o no? No. Gràcies. M'atrau molt. No, la meva infantesa ha sigut molt tranquil·la, molt feliç. No patís cap tipus de psicopatia, no patiu. El que sí que és cert és que m'agrada molt matar.
m'agrada molt matar literàriament, molt, moltíssim. M'ho passe molt bé, ja s'ha esglaiat. I m'agrada molt el disseccionar cadàvers i m'agrada molt l'anatomia humana. I per què m'agrada disseccionar cadàvers? Perquè la dissecció dels cadàvers, la dissecció a través de la literatura dels cadàvers em permet, i dels personatges, em permet anar un poc més enllà i escodrinyar dins del cos. Ja apartar el que són òrgans, el que són vísceres i nervis i centrar-me en aquestes qüestions invisibles que nien dins del cos, que són les pors, que són les obsessions i sobretot a partir de la racionalitat científica, que és el que estàvem parlant abans, d'aquesta racionalitat científica, anar a xafar, portar al lector a xafar territoris més irracionals, territoris més inestables, en el qual te sents més incòmode i te creen més dubtes. A mi això, vorejar l'abisme, com a lectora m'agrada molt i com a escriptora m'agrada fer vorejar l'abisme al lector. Hola de nou, Anna. Jo, la veritat és que m'agrada moltíssim veure la sèrie de diapositives que s'has posat, d'imatges, perquè per a mi París té alguna especial. Meus pares van estar vivint allí 11 anys, els meus germans de París, de la plaça de Panthéon. I, clar, no podia deslligar aquesta part que tu dies íntima, de la música, l'art, del decimonònic i el pas decimonònic al segle XX. Clar, jo pense que segurament quan parles d'aquesta música, quan he vist el Moulin Rouge he pensat en Toulouse-Lautrec, el gran cartel·lista, Toulouse-Lautrec, he pensat, per exemple, en tota aquesta part bohèmia de Montmartre, Monet, Manet, etc., Picasso també, i la part musical, els grans impressionistes francesos, Debussy, Satie, Ravel. Has intentat parlar... És que jo el Retorn de l'Hongarès no me l'he llegit, però me'l vaig a llegir, perquè ja m'has impactat. On està ubicat l'obra i la trama que té l'obra, he llegit algun paràgraf per ahir, però vaig a llegir-la. Quan fas aquesta unió musical, van per ahir estirs, aquesta part impressionista, tant de la pintura impressionista com de la música impressionista, van per ahir estirs? La música... Gràcies. Quan parle de la música n'hi ha unes peces que apareixen en tota la novel·la que no fan una referència directa als músics impressionistes, sinó que fan més un poc a també tota l'altra música que en aquell moment comença a gravar-se, a capturar-se, tant en els cilindres de cera del fonògraf com en els discs del gramòfon. I és interessant perquè sobretot n'hi ha una peça, n'hi ha una melodia que apareix al principi de la novel·la, que tarareja el forense Lockhart, i aquesta melodia sura per tota la trama de la novel·la i connecta els personatges de les dues èpoques i a més, fins al final pràcticament no saps de quina melodia es tracta. No puc dir el nom perquè forma part important de la trama de la novel·la, però després n'hi ha altres referents com està Beethoven, com està Chopin, com està Liszt, i jo sempre convide, i aprofite per als que no l'heu llegit encara, convide que vosaltres ara teniu la tablet i podeu tindre qualsevol recurs a l'abast mentre esteu llegint, de poder escoltar les peces que jo cito en la novel·la al mateix temps que esteu fent la lectura, si podeu, ho proveu, perquè encara vos clavarà més, vos introduirà més dins de l'atmosfera de la novel·la. Jo estic parlant molt del Retorn de l'Hongarès, però si algú em vol fer més qüestions sobre les mans de la deixebla, podeu fer-ho igualment. ¿Alguna pregunta? ¿Borriana no tiene cap pregunta? Els homes de Borriana, no? Sí. No, ell. És ell. Sí, el que teníeu el micro, sí. Sí. I allà també, no? A l'altre costat. Doncs vaig a fer-te una pregunta sobre les mans de la deixebla, perquè a mi també m'ha impressionat un poc, la conec més, aquesta obra. Per què ubiques el laboratori, entre cometes, a l'Horta de València?
Per què? Per què? Aquest espai tan peculiar, no? És un espai peculiar i és un espai que en aquella època també tenia les condicions idònies per a poder tindre era una alqueria, és una alqueria gran que, com sabeu, les alqueries, sobretot en aquell moment, eren llocs aïllats que en els murs del jardí encara feia que això fora tot més impenetrable, des de fora no pots saber el que ocorre dins, i era un lloc en aquell moment, encara que ara urbanísticament està molt desvirtuat, no té res que veure en la zona del segle XVIII, de finals del XVIII, però sí que permetia tindre aquest món aïllat on poder tindre una mena de laboratori on experimentar amb cadàvers en el que no són cadàvers, que sabem, no? Primer són cadàvers però després no són cadàvers. Ahí està la gràcia de la novel·la i de les intencions de la protagonista, però sobretot per una qüestió, i és que això s'estava fent. Això forma part també important de la trama de la novel·la de Mary Shelley, del Frankenstein, el fet de treballar en un espai tancat, en cadàvers, i clar, tots tenim que és com una visió de coses que poden passar però fora d'ací, fora de València, més a un nivell europeu. I a mi m'interessava que fora un anatomista italià que vinguera així però que tot això poguera ocórrer en una alqueria de València, no? Veure que aquests experiments podien donar-se en qualsevol lloc. Per això ho ubique així. Hola, Anna, el meu nom és Ulisses. Encara que és una qüestió molt més senzilla, m'agradaria saber què autors o autor en concret ha influït en la teua lectura, tal vez. És que ne tinc molts perquè, entre altres coses, el que vos havia dit abans, no? I que és molt important en general el llegir molt, però clar, si vols escriure has de tindre una bona base lectora. I des de l'adolescència sí que n'hi ha una sèrie d'autors que m'han atret molt, que m'han atrapat molt. Jo normalment devore qualsevol llibre, però he de confessar que sent una predilecció especial per obres que me van marcar molt en aquell moment, com per exemple el retrat de Dorian Gray, d'Oscar Wilde. El retrat de Dorian Gray té n'hi ha molt d'aquesta obra en El retorn de l'hongarès. El Frankenstein de Mary Shelley també em va marcar moltíssim això. Una bona part de novel·la gòtica, i després hi ha autors com Virginia Woolf, com Borges, i després, sobretot, un que per a mi és fonamental, que és Edgar Allan Poe. Però ja t'he dit, he triat alguns, és molt àmplia el ventall i no tinc cap tipus de prejudici a l'hora de la lectura, però evidentment hi ha unes debilitats que d'alguna manera o altra després en les novel·les es percebeixen. Hola, jo soc Nerea de l'IES Jaume I de Borriana i m'agradaria saber una pregunta no sobre cap obra, sinó si es pot viure de l'escriptura o te dediques a alguna cosa més. Tu eres més pragmàtica. Es pot viure de l'escriptura i d'altres coses. Es pot viure, jo pinte i escric. Aleshores, puc viure de la pintura i de l'escriptura, una combinació. De l'escriptura només molt poca gent pot viure i el que sí que n'hi ha de tant en tant, si entres dins d'aquest circuit i tens sort, és el circuit dels premis literaris. N'hi ha premis literaris que sí que són dotacions importants i això el que et permet és comprar temps per a poder dedicar-li després aquests anys a l'escriptura d'una nova novel·la. David García, m'agradaria preguntar-te si hi ha hagut algun personatge, ja siga en aquesta novel·la o en l'anterior, que t'hagi ajudat a crear com una espècie de vincul entre tu i la història i la novel·la que has estat escrivint.
Normalment, i això és una cosa que jo faig sempre, és establir uns vincles molt intensos en tots els personatges que tinc. En Les mans de la Deixebla són 3 personatges, són 3 els protagonistes principals, després n'hi ha secundaris, però ahí està Fabrizio Scarpa, Brunella i Zacarías, el que menja terra. I evidentment, a l'hora de decantar-me per un d'ells no te sabria dir, perquè cadascú m'aportava una part important d'allò que jo volia contar. Aleshores, tinc una predilecció especial i diferent per cadascun d'ells. I això és el que em fa, suposa, que aquesta fascinació pel personatge és el que fa que jo després pugui construir-lo o resulte un personatge sòlid, perquè si no te l'acabes de creure o no tens un vincle molt important amb ell, el personatge pot coixejar un poc, no? I després, en El retorn de l'hongarès, me passa exactament el mateix, perquè tu me dius per quin te decantes o amb qui tens un vincle molt especial, no sabria dir-te, perquè sent la mateixa debilitat per Lockhart, el forense que estima profundament la ciència i estima profundament l'art, que és un melòman, que és un home que passa per damunt de moltes convencions socials de l'època, i estime profundament a Béziers, el meu inspector Béziers, que em serveix per a tractar una qüestió que jo pense que és molt interessant i és com els problemes que n'hi havia a finals del segle XIX en una qüestió com és l'homosexualitat, perquè em servia molt el personatge d'Oscar Wilde, que aquests anys, justet, jo ubique la novel·la el 1897 i a Oscar Wilde el van jutjar per homosexualitat i el van condenar a 2 anys de presó l'any 1895. Aleshores això apareix en la novel·la i fa que jo tinga una predilecció especial per aquest personatge, però també el sent per igual per Sarah Bongard, l'antropòloga forense, i encara que siga, és que no puc dir-ho perquè si vos ho dic ja vos desvelle moltes coses, també per l'hongarès i per la dona de Chade. Si vos dic per què, ja trenque l'encant. Moltíssimes gràcies. Ha sigut preguntes molt interessants. Moltíssimes gràcies, Anna.